L'any 1986, el Barça perd 3-0 contra el Göteborg a les semifinals de la Copa d'Europa i necessita 3 gols en el partit de tornada per arribar a la final de Sevilla. El que ningú espera és que el protagonista d'aquella nit sigui un davanter de Benicarló, Àngel Alonso, més conegut com... Pichi Alonso, que està jugant en punta. Els ha informat Xavi Torres. Ai, Pichi, el que donaria per una entrevista amb tu. Però Pichi Alonso no era l'única estrella de la nit. En aquell partit, un joveníssim Pep Guardiola recollia pilotes i ja demostrava alguns dels seus dots d'entrenador. Vinga, nois! Més ziga-zaga! Ziga-zaga! Com diu el mestre allà, que el més important és que tinguem sort i que trobem el que ens va mancar del partit d'anada. Però tu què et penses que ets, marrec? Xiquet, passa la pilota. Vinga, Pichi, vés a marcar 3 gols, que el Barça en necessita. Dit i fet, Pichi va marcar el primer al minut 9. I després, el 2-0 a la segona part. I finalment el tercer, el de l'empat. ¡Gol, gol, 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 gol! ¡Lo marca Pichi! 3-0, Pichi! ¡Qué bueno que viniste! Pichi, sos macanudo! No, Quim Maria, el macanudo és Pizzi, i no fitxarà pel Barça fins d'aquí a 10 anys. Com et sents després d'haver marcat un hat-trick al Göteborg? Ben marejat. Pichi! Perdona, és que m'he passat amb les tomberelles. Pichi, ets el meu ídol! Quins 3 gols! Si algun dia tinc un programa li posaré hat-trick en honor teu! I així va ser com va néixer el hat-trick Barça i com Pichi Alonso va passar a la història per haver marcat 3 gols contra el Göteborg. Göteborg. He marcat 3 gols al Göteborg. Vinga, Xavi. Göteborg. He marcat 3 gols al Göteborg.